Fusió el que s'ha fet. Benvinguts doncs al test. Primer de tot, vull donar les gràcies a treballadors i treballadores de joventut de tot el Bages, als professionals, als del Consell Comarcal, als dels diferents ajuntaments, també als de l'Ajuntament d'Artés, que des de fa dies estan treballant perquè avui pugueu ser tots i totes aquí. Alhora també donar les gràcies a la gent del cicle formatiu de grau superior d'animació sociocultural del Guillem Catà per la dinamització que faran el dia d'avui. També a la xarxa d'escoles verdes que faran la formació per al professorat. I per últim, a la Casa de la Culla. I també a l'Eder, que veureu que us anirà gravant i fent fotos durant tot el dia i que podrem recuperar en algun moment. Res més, només dir que aprengueu molt, que aprofiteu la jornada per conèixer-vos, per compartir, i que al final, avui, ja que no heu d'anar a l'institut, doncs aprofiteu la jornada. Jo una vegada també vaig ser delegat, fa uns quants anys ja, el 2000-2001, i també vaig poder gaudir d'aquestes jornades, per tant, us animo a que l'aprofiteu. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Ara, a continuació, els alumnes d'animació sociocultural us farem una petita de performance per posar-nos a to una mica amb el tema que es tracta avui i per crear una mica de consciència. És un dimarts qualsevol per a la nostra amiga Cristina. Com cada matí, es disposa a fer una selfie per ensenyar al món lo molt bé que ha dormit aquesta nit, tot i l'estranya inclinació del seu cap. Tots són rialles, fins que es percata de la desgràcia que li arruïnarà el dia. La funda del seu mòbil està trencada. Després de gestionar l'atac d'ansietat, es posa davant de l'ordinador per buscar la manera d'aconseguir-ne una de nova i posar fi a la crisi del seu dimarts. Acompanyeu-nos, nois i noies, en la màgica i decadent aventura de com afecten les accions de la Cristina al nostre estimat planeta. Buscant per internet, veu que el producte que necessita li han de portar des de Xina. El preu de la funda és de 10 euros i l'enviament és gratuït. Quina ganga! Li interessaria veure quins altres productes han comprat els usuaris? Esclar que no. 10 euros per una funda des de l'altra punta del món, com s'explica? Bé, els drets laborals dels països asiàtics no estan tan polits com els d'aquí, oi? Bueno, però jo dic que 2 euros l'hora no és tan poc. Esclar que no, Cristina. Encara sort que tenen feina. Continuem, doncs, amb el bonic viatge de la nostra funda. Viatge de, per cert, més de 3.000 quilòmetres amb vaixells de mercaderies que creuaran els mars que faci falta perquè el teu mòbil no rebi ni una sola rascada. Deixant, per cert, quilos i quilos de combustibles residuals per al seu camí. Petjada ecològica? Què és això? En bicicleta, per descomptat, Cristina. No deixem que això ens despisti del nostre objectiu. Però se t'ha acudit la idea de buscar la funda en una botiga local? Era broma. Evidentment que no. Tampoc trobaries gran cosa, i menys per la marca de mòbil que fas servir. Doncs les fàbriques d'aquests productes es troben, per descomptat, al continent asiàtic. Els petits comerços locals no tenen cabuda entre tanta superproducció. Clar, això deu ser perquè no t'ho porten a casa. Colla de mandrosos, haurien d'aprendre de les grans fàbriques i produir molt més barat. Barat? Vols dir que els materials són barats?
En absolut, però no necessites pagar molt si els recursos els treus de països de molt més avall, on de nou els drets laborals no es tenen gaire per mà. Ei, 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 però si reserves abans de dues hores et donem un xec de regal. Oh. Així m'agrada. Ostres, Cristina, crec que la teva funda ja ha arribat. I així, nois i noies, enfonsant el planeta, ens l'acabem fotent nosaltres. Serveix per sobre el medi ambient i tot això, i
estàvem fent una activitat i ens estaven explicant moltes coses de les energies i tot. Sí, jo crec també que és per, perquè ens ensenyin com veure, o sigui, el que està passant amb el planeta. Val, teniu pensat després portar-ho a la classe, explicar-ho? Home, sí, sí, clar. Creu que és important, no? Sí. Ja està, gràcies. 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 Merci. Adéu. Bon dia. Hola, soc la Júlia. Júlia, de quin institut tens? De Barcelona. Ah, quin curs fas? Quan és? Molt bé. Ah, havies vingut mai en aquesta trobada? No, mai. I com treballeu al vostre institut el tema de la sostenibilitat? Sempre que hi ha activitats per
estem treballant la sostenibilitat i tot, ens hi apuntem. Un dia ens vam reivindicar, per dir-ho així, fent cadenes d'ampolles de plàstic i anant-les passejant per migrar el nostre poble. I bueno, també reciclem a l'Insti. Treballeu bastant, sí, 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 sí. I a casa teva com ho treballes? Reutilitzem. Bueno, reutilitzem i reciclem. Sí. Sí. Creus que estem a temps a canviar les coses tal com estan? Estem a punt d'anar de retorn? Ho veig bastant turbio, però si ens apliquem molt i amb moltes ganes, doncs encara podríem aconseguir fer alguna cosa. Pot arribar. Sí. I com veus aquesta trobada? Què esperes treure? Doncs suposo que ens intentaran conscienciar del que estem creant els humans ara mateix, que és bastant heavy. I bueno, intentarem conscienciar de que ens ha reciclat, de que ens estem carregant el planeta i ho hem de canviar. I no sé, això. Molt bé, doncs moltes gràcies. A tu. Merci. Bueno, què tal, com estàs? Molt bé. Presenta't, sisplau. Durant la càmera. Bueno, sí. Em dic Guillem, tinc 14 anys, vaig a l'Institut Insmoyenès, a Mollà, i això. Molt bé, doncs has vingut alguna vegada a la trobada de delegats? No, és el primer any que vinc. Bueno, explica'm si al teu institut feu alguna activitat relacionada al medi ambient. Bueno, ara, bueno, aquest any hem començat a parlar sobre diferents coses, com fer rock and rolls a la tecnologia per tothom i tenim mesures de tots els tipus i això. Sí. Reciclatge. Sí, reciclatge. Molt bé, i des de una mirada més personal, sí. A la teva casa, tal, feu alguna cosa? Bueno, sí, al meu poble de l'Estany, que s'està a prop de Mollà, fem una primera selectiva i llavors sí que reciclem. I això, bueno. Perfecte. Tu creus que encara tenim temps de poder canviar alguna cosa? Sí que tenim temps de canviar alguna cosa, però hauria de ser ja. I bueno, potser canviant nosaltres, que hi ha coses petits, llavors ens podríem posar... De petit a gran, no? Sí. Molt bé. Què esperes d'aquesta trobada? Bueno, doncs poder tenir més idees per fer més lent a l'institut, diguéssim. I, bueno, i això també m'he trobat amb els companys. I, bueno, doncs això. I aprendre més coses sobre el medi ambient i tot això. Esteu fent alguna activitat ara? Sí, ara estàvem fent jocs sobre això i així serà més fàcil com aprendre-ho i no era tan pesat. I sí, bueno, ens estàvem dient com es feia una llauna, com... i això, l'efecte que té el medi ambient sobre la natura. Perfecte, moltes gràcies, Guillem. A tu. Gràcies, vinga. Maria Martínez, tinc 14 anys, vinc de Fedex Sant Vicenç i vaig a tercer d'ESO. Molt bé. Havies vingut mai aquí a la trobada de delegats? No, és el primer cop. Va. I al vostre institut feu alguna cosa relacionada amb el medi ambient? Sí, som Escola Verda. I què feu? Bueno, doncs ens reciclem i ens conscienciem molt i a vegades fem sortides. Molt bé. Quina és la teva aportació més a nivell personal a casa teva? Doncs reciclem i bueno, ja està. Sí. Creus que estem a temps per canviar tot el que està passant al planeta? No tot, però algú sí. S'ha de pensar positivament, no? Sí, sí. O sigui, sí, però... Què n'esperes d'aquesta trobada? Doncs que tothom acabi reciclant i aporti el màxim per poder ajudar. Molt bé, doncs gràcies. Ja està. Molt bé, doncs, presenta't. Soc la Carlos Dimires, vinc del Favera, faig tercer d'ESO i doncs, no he vingut mai a la trobada de delegats. T'està agradant? Sí. I què feu al Favera, al vostre institut, per conscienciar el tema de sostenibilitat i tal? Com ho veus? Tenim una associació entre cometes de divendres pel clima, que ara mateix està una mica inactiva, però ens vam ajuntar per fer reunions i intentar fer canvis a l'institut. Com per exemple posar més papereres de reciclatge, reutilitzar més paper, canviar alguns aspectes dels lavabos i tot això. I a casa, com aporteu a casa, en el teu entorn, per fer la sostenibilitat i contribuir en aquest aspecte? Doncs reciclem, ho sabrem tot, i el que s'ha de portar a la deixalleria ho portem. I també intentem comprar el màxim de màxim productes de quilòmetre zero. I la roba la intentem reutilitzar de cosins, germans,
Creus que estem a temps per canviar les coses? Creus que hem passat tard? Com ho veus? Quina és la teva perspectiva? Crec que encara podem fer alguna cosa, tot i que el planeta ja està prou destrossat. Però si anem canviant, potser sí que podríem reduir aquest canvi climàtic. I d'aquesta trobada, en general, què n'esperes? Què esperes treure? Doncs potser hi ha altres companys que no tenen clar certes coses sobre el canvi climàtic i bueno, pues aprendre coses noves sobre aquest tema. Molt bé, genial. Doncs moltes gràcies. De res. Així bé. No hi està, no? Perfecte, gràcies. Vale, ja. Bones, em dic Oriol Tellez, vinc de l'Institut d'Escola de Susana de Navàs, però visc a Sallent i ara mateix estic cursant primer de batxillerat. Molt bé. Has vingut alguna vegada a aquesta trobada de delegats? No, és la primera vegada. Bueno, vull que em diguis si al teu institut feu alguna activitat relacionada amb el medi ambient. Bueno, a vegades venen a fer conferències, en plan així cursets, d'una horeta, dues i bueno. Quina és la teva aportació? A casa feu alguna cosa, reciclatge o alguna altra? Bueno, tenim dues papereres amb dues bessures sense la brossa. Una és més pel menjar, en plan pel rebuig, sí. I l'altra és més pels plàstics i coses així. Bueno, llavors una altra, que potser sembla una tonteria, però no ho és, que és que, per exemple, a casa meva, qui quan va al lavabo es neteja amb tovalloletes, doncs mai ho llencem al lavabo i sempre ho guardem en una bossa de cartró i després ho llencem al lavabo. Perfecte. Això és molt important, no és cap tonteria, eh? Molt bé, tu creus que encara tenim temps per canviar la situació que estem vivint? Sí, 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 cadascú dona una miqueta d'ell. Mica en mica, jo veig que la cosa pot anar canviant. Què n'esperes d'aquesta trobada? Bueno, a mi m'ha agradat i he sortit bastant més conscienciat de quan. Ara, per exemple, hem fet un debat i al debat han sortit coses amb què jo no estava assabentat i ara sí, potser intentaré canviar-ho. Estàs coneixent més del tema. Sí. Creus que amb aquesta informació podràs fer algun feedback a la resta dels companys o altres classes? Sí, quan arribi a classe suposo que el tutor ens demanarà a mi i al meu company que expliquem una mica el tema i ja intentaré explicar-ho. Molt bé, moltes gràcies, Oriol. A tu, gràcies. Merci. Em dic Ala Gómez, vinc de l'Institut Lluís de Peguero, de Manresa. Som una escola verda i fem tot d'activitats i ens conscienciem molt sobre aquest tema i estem plenes d'activitats perquè pensem que és una cosa de veritat molt important que s'ha de tractar. Molt bé. I has vingut alguna vegada a aquesta trobada? Vaig venir quan feia tercer d'ESO a Sant Vicenç. Molt bé. Quina és la teva aportació de manera personal? Pues penso que sóc una persona que està molt conscienciada del tema, que tot el que sigui, jo què sé, anar a supermercats o tot això, sempre intento anar a llocs de petit comerç per no contribuir a tota l'expansió, etcètera, no sé, sempre intento reduir tot el mínim de plàstics i no sé què es posa dintre. I creus que encara tenim temps de canviar la situació? Penso, penso que si canviéssim tot el sistema i tota l'educació que hi ha darrere de tot aquest moviment, podríem aconseguir canviar-ho, però mentre fem aquest pas de pensar que podem, ja és un acte molt fort. Què n'esperes d'aquesta trobada? Doncs espero que gent que no estigui tan conscienciada pugui arribar a estar-ho i formar dintre d'aquest moviment, per dir-ho d'una manera, i que pas a pas puguem crear com aquesta societat organitzada de, no sé, de sostenibilitat. Canviar el xip, no? Sí, no sé res. Perfecte. Pugui entendre-ho. Perfecte, molt bé, Gala. Moltes gràcies. De res. Adéu, que vagi bé. Molt bones. Què tal? Presenta't, sisplau. Em dic Pere Pla de Llorenç, el professor d'Educació Física de la Cins Carrener de Sant Joan de Vilatorrada. Heu vingut aquí a la jornada de delegats del Bages i Moianès.
Com treballa el vostre institut? De quina manera consciència els alumnes i quines activitats feu, més o menys, per conscienciar? Bé, la Cins Cardener, des que es va crear, va posar en el seu projecte educatiu de centre tot d'objectius que tenien a veure amb el medi ambient, la sostenibilitat, el respecte cap a l'entorn proper, l'entorn interior del centre, però també el proper del poble, no? I llavors, a partir d'aquí, doncs vam fer això d'intentar ser escoles verdes, que vam estar uns anys fent la formació, al final ho vam fer, i dintre d'aquesta línia, doncs, hem anat escampant d'una manera transversal tots aquests objectius a la majoria d'activitats que fem, no? Llavors, encara que no és molt visible, en el fons, fem projectes, perquè treballem també per projectes, que tenen una filosofia 100% d'escola verda, no? I alhora treballen també transversalment algun tema històric o com així, no? Llavors també tenim el taller i llenguatge de jardineria, que aquest any ja li diem precisament d'escoles verdes, perquè també fem una part de conscienciació. I per aquí van rodant la canalla, o sigui, més o menys va passant a tothom. També hi ha moments en què es fa un pren consciència, que són unes jornades en què es dediquen a quelcom específic, i n'hi ha unes de sostenibilitat. Sí, que es fan a primer ESO perquè representa que ja acabes de recordar el que porten de primària, però també els vas preparant per la resta del curs, es fan només a primer ESO. I és això, normalment mirem d'anar-ho lligant tot. És més, fins i tot tenim el projecte Erasmus des del principi, que hi ha professorat implicat amb això, amb l'estranger, amb d'altres instituts de fora, i aquest any es fa sobre els 17 objectius aquests sostenibles de cap al 2030, no? Per tant, on hem treballat, no? No publicitem molt, però anem treballant. Sí. Clar, i la resposta dels vostres alumnes, més o menys, és de gaire implicació? Heu d'activar molt els professors, o com es veu des de l'institut? Bé, aquí sí que aquí estem una mica que hi hem d'anar a insistir. És que com que s'ha insistit? Perquè és que algo que sabem, però que a l'hora de veritat convé anar-ho recordant per què es fa així, cap on ha d'anar orientat. Sí, el professorat també se li ha de recordar, i la canalla a vegades està en un punt rebel, no? I que separin bé o que portin el rock and roll i la cantin prora, doncs ho hem d'anar recordant, bàsicament. Sí. I molt bé, i aquí a les jornades aquestes de delegats, els alumnes es reuneixen, però també us reuniu, els professors. Sí. Més o menys, què treballeu aquí? Treballeu les mateixes que els alumnes, o quin tipus de formació esteu fent vosaltres aquí? Bé, hem començat aquí dalt a la sala polivalent parlant dels 17 objectius pel 2030, i molt bé, amb el Lluís Pagès Petit, que és un fenomen de tots aquests temes mediambientals, i ens ha fet una dinàmica de posar objectius, de posar accions amb l'objectiu d'aquests 17, amb el que anar-ho caçant, hem fet aquesta activitat, i llavors hem fet un debat, no?, de tot el que ha sortit. Molta importància també amb això del treball en xarxa, no?, de que el que fem surti a l'exterior, no?, i de l'exterior vingui cap a nosaltres. Doncs això seria tot. Moltes gràcies. A vosaltres. Així bé. Vinga, Òscar. Doncs si et pots presentar. Vale, soc la Tere, soc una dinamitzadora juvenil de l'Ajuntament, i ara mateix estic a tres espais. Estic a l'Ajuntament, a l'Espai Jove Joan Amades i al Casal de Joves La Campana de Manresa. Molt bé. Creus que com a dinamitzadora esteu conscienciant suficient el tema que esteu tractant avui? Sí, o sigui, totes les activitats que fem sempre intentem que siguin sostenibles i que no hi hagi residus a més, intentem no consumir massa, tot i que l'Ajuntament a vegades costa una mica, perquè hi ha molt personal. Com veus la resposta dels joves amb aquest tema? Depèn. Sí que és veritat que ho parlen molt més a les escoles i tots i totes saben una mica més de què va, però també consumeixen molt més alhora. Llavors, sí que hi ha alguns alumnes que donen resposta i volen ser una mica més sostenibles, però el consum és exagerat, jo crec. Ah, doncs ja està. Gràcies. Molt bé. Sí. Sabeu que l'altre dia em vaig comprar l'iPhone X Plus?
Mireu, uala, quina passada! Uala, super nou! Que guai, xaval, pues jo tinc el 6F, tio, una puta merda. Jo també, tinc una merda. Jo també, loco. I també em van comprar la PlayStation 8. Vaya barra! Que guai, loco. L'altre dia vaig anar al concert de... noies, nosaltres ja hem de marxar. Vale, doncs, segueixo. Vaig anar al concert d'Ajax i aniré el de DJ Freddy. Igual, de quina sort. Jo duia el d'Ajax, però no em van deixar. No, jo igual, no queda una entrada. Sí? Sí? Vale, ara vinc. Adéu. Bueno, nos he de marxar, veniu? Sí, sí, sí. Au! Ei, on aneu? Els deixareu aquí? Com vols que parin les llaunes? Va, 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 que arribaràs tard a casa. Et deixareu aquí? Què farem? On anirem a parar? Anirem a parar al riu i després al mar? O potser dins d'una balena. O potser ve algú i ens agafa. Ai, ai, ai. Aquests nens avui en dia. I pensar que ells són el futur del planeta. Són els segons, perquè no volien ser els primers, el grup número 11. No sé si el tenim per aquí. Han de pujar en cap. Van amb la cap. Hola, bon dia. Nosaltres som el grup 11 i aquesta performance és un resum del nostre matí. Grup 1. Consum de proximitat. Anem a comprar el Mercadona. No, mare, no. Hem fet una reunió de delegats i ens han explicat que hem de comprar productes de proximitat. Si anem al Mercadona, gastem molts més envasos. En canvi, si comprem productes de proximitat o anem a Granel, en reciclem molts més. Va, m'he convençut. Agafo els envasos. Hola. Hola. Uns macarrons i uns llegums. Estan aquí, agafeu el que vulgueu. Aquí tens. Seran 8,50. Gràcies. Ben fet. Reciclar i no reciclar. Bueno, amics, vaig a tirar aquesta llauna. Ostres, doncs vaig quedar a reciclar. Mira, pensa que si tires el correcte, es podrà reciclar i llavors produirem menys energia i per tant contaminarem menys.
Vale, vale, correcte. Pues vaig a refusar. Quatre, consum responsable. Dos noies van caminant un dia per la platja, berenant, i tiren el plàstic. El peix ho confon per un altre aliment i s'ho menja. Aquell mateix dia, tres pescadors surten a pescar. I pesquen el peix. El porten amb camions cap a una peixateria. Els camions doncs contaminen l'atmosfera. En aquesta peixateria arriben dos noies amb dos bosses de plàstic i la Laia, que va amb un tupper de plàstic. Les dues noies amb la bossa de plàstic la miren estranya, ja que no es normalitza que gent vagi a comprar amb un tàper reciclable. La Laia arriba a casa. La Laia arriba a casa, treu el peix del tàper, el tàper el posa per rentar i fer-lo servir un altre cop. El cuina, bueno, el neteja, el cuina, el fregeix, i se'l menja per sopar. La Laia no sap que en veritat s'està menjant plàstic, ni molts nosaltres sabem que durant la setmana ens mengem l'equivalent a plàstic a una targeta de crèdit, uns 5 grams. Per això hem de ser tots conscients que tirar plàstic no és bo, ni pel medi ambient, ni pels animals, ni tampoc per nosaltres, ja que ho ingerim. Llavors, ser ecologista no és una obsessió, és una opció que tenim tots per millorar el nostre planeta. Vale, vale, ja ho tenim. Aquí hi ha nivell. Com? Ah, bon dia. El Plastic Truc no ens farà una performance, sinó que anirà fent unes frases que han anat reflexionant al llarg de la jornada i crec que hi ha un punt molt interessant. Així que un fort aplaudiment, sisplau. Llençar brossa a terra no feu un bon ambient.
Hem de prioritzar el medi ambient abans que els diners. Sobretot, hem de reciclar. Reutilitzar roba o donar a la gent necessitada. Hem d'estalviar. Consum de productes no d'importació, sinó de quilòmetre zero. Moltes gràcies per la vostra atenció i moltes gràcies. Han trucat a la porta, pobra. Hola. Hola, vinc d'una entitat de plaques solars i us vinc a oferir el nostre producte. És més econòmic, però vals més diners, però a la llarga estalvies més. Quant valdria aquest producte? Uns 2.000 euros, més o menys. Ostres, això és massa, no ens ho podem permetir. Ja, però tenim que millorar el planeta, a poc a poc. Ja ens ho pensarem. Dona'm el teu telèfon mòbil, sisplau. Ah, sí. Una altra vegada. Tira. Vale, vale. No estic segur. Quant costaria aquest producte? 50 euros. Que li doni pel sac a l'altre. No, no, hem d'ajudar el planeta. És igual, si no, d'aquí 20 anys no podrem viure. Filla, estem en crisi. El teu pare no es mou del sofà. El sofà té el seu cul de forma, sisplau. Ja, però llavors et moriràs d'aquí 50 anys i ja no hi seràs. Ho sento molt. Tenim que mirar per nosaltres. Filla... Deixa-la, ja se li passarà. Ja. Sí, sisplau. Confirme. Sí? Dóna-li. Vale, moltes gràcies. Per aquestes petites coses, el nostre planeta està en perill. Sisplau, canviem la nostra manera de fer. Moltes gràcies. Vale, doncs donem pas al grup número 4. Bravo, bravo. Vale,
ara, per anar acabant, ens parlarà l'Anna Soler, que com a representant dels professors, del professorat, que és de l'Institut Diocesana de Navàs, així que un fort aplaudiment. Hola. Bueno, jo us parlo com a final, com a representant dels companys que hem estat treballant també com vosaltres, que hem estat fent dos tallers, bueno, un taller que hem compartit, doncs una mica les conclusions que nosaltres també hem tret d'aquesta jornada d'avui. Molt poca cosa puc dir perquè quasi tot el que nosaltres hem parlat vosaltres ho heu representat aquí a nivell de performance o a nivell d'activitat teatral o com li vulgueu dir, no? Aquesta dinàmica que heu estat fent. Perquè evidentment hem estat parlant de moltes coses, no? De les deixalles, del reciclatge, de la motxilla ecològica que portem o tecnològica que portem a sobre, de la petjada ecològica que estem deixant. I per no allargar-me, una cosa sí que us voldria dir, que vosaltres sou el futur, que vosaltres sou les persones que heu de tirar endavant aquest planeta, que teniu un referent molt important, que és la Greta Thunberg, si em sembla que es diu així, que és una activista que ha fet molt per vosaltres i està fent molt per vosaltres, i vosaltres sou exactament igual que ella, teniu el mateix esperit que aquesta noia, i confiem, les persones que us hem deixat el planeta una mica així com estem tenint, que vosaltres l'arreglareu, perquè jo crec que sou capaços, amb humilitat i amb molta insistència de fer-ho. Moltes gràcies. Ara, per anar acabant, li cedeixo la paraula a l'Alba Pasqual, però abans us vull donar les gràcies des de part d'Animació Sociocultural i Turística, que hem vingut aquí a dinamitzar les trobades. Ens hem deixat ensenyar i esperem que vosaltres també. Moltes gràcies. Alba Pasqual, tècnica jove del Consell Comarcal. I Mariona Altimira, psicòloga de joventut. Hola. Jo seré superbreu, només és un tema logístic. La gent que ha vingut amb l'autobús d'HT torna amb el mateix autobús d'HT. La resta torneu amb autobusos segalers, no amb els Calella. Sí, ho recordareu, sobretot professors i professores. És només aquest retorn, hi ha hagut un canvi i es farà amb segalers, d'acord? Jo cedeixo la paraula a la regidora de joventut que farà la cloenda de l'acte. Fins ara. Hola, ei, què tal? Com ha anat això? Ha anat bé? Sí o no? Ha anat bé o no? Primer de tot us demano un fort aplaudiment per totes vosaltres, sisplau. Jo surti aquí a parlar quan quasi bé no hi he estat, tampoc té massa sentit, però és el que hi ha. Llavors, aquí avui crec que heu demostrat moltíssim que la paraula de les persones adolescents i joves va molt més enllà dels botellons, de liar-la i de tot el que viuen els adults, així que us agraïm moltíssim que sou supernecessàries per fer aquests canvis, que heu sortit aquí dalt, que és la part més visible, però segur que cada sala que heu estat tots i totes treballant, així que moltes i moltes gràcies. També, per altra banda, agrair al grup de cicle de grau superior d'animació del Guillem Catà pel currasso, perquè mobilitzar tot això a les dinàmiques, sortir aquí dalt tampoc és molt fàcil, així que sisplau, un fort aplaudiment per tots els membres. Un fort aplaudiment per vosaltres una vegada més i us esperem a la pròxima artes o a on sigui. Bravíssimo! I que tingueu el temps de tornar les vostres portes.